L'origen dels bastonets el tenim que buscar a Morella. Quan mossèn Vallí i Querol va ser traslladat el capellà de Morella al Algemesí. Entonces este home, com allí es celebrava el sexenni de Morella, pues entonces ha portat alguns vestigis dels baix morellans al Algemesí. Això és, diguem, l'origen. El que passa que nosaltres l'hem innovat, l'hem fet nostra, i entonces a partir d'ahí han fet els balls. Les xicones apareixeren l'any 1980, apareixeren les dones, però antigament ha sigut sempre una dansa d'homes, una dansa guerrera. Vaig documentar l'any 1839 com a dansa de sweep o dansa dels homes, de los ocho, i més antigament va rebre el nom de dansa de los indios. I aquesta denominació ve deguda a la indumentària que portem en el cap, que és algo exòtica. La indumentària dels bastonets, en cas dels homes, és una falda i un cos de color roig i també les calces blanques i les sabatilles de careta, i sobretot també una cosa important és el gorro que portem en plomes de gallina o de pato, i davant de tot tenim les plomes de pavo real. Lo important del ball també és parlar del palo i la planxa. El palo és necessari que es recomana que siga de palo de taronxer, de tronc de taronxer bord, que durant l'any intentem els components del grup anar replegant palos per atendre per a la processó. Ara mateix podríem destacar que tenim uns 16 melodies, que cosa important és que toquen en donsaina i tabalet, i sí que m'agradaria dir que l'última generació de bastoners que hem entrat, de farà uns 7-8 anys per aquí, hem intentat recuperar molts balls que no es ballaven abans o inclús ja s'havien perdut. I és el cas, ja que hem recuperat unes 4 o 5 melodies. M'agradaria destacar una que és molt espectacular, que és la fuga, que la ballem molt poquetes vegades pel tema que és una que comença molt lenta i acaba molt ràpida, i mos agrada perquè és molt espectacular. El ball de la carxofa té el seu possible origen en la processó del Corpus de València, encara que posteriorment s'ha estès per nombroses poblacions valencianes. En el segle XVII ja començaren a eixir el ball de la carxofa i els arquets. Pareix que en un primer moment era un tan sol ball de xiquetes, vull dir, ara n'hi ha 2 grups, n'hi havia tan sols un grup, i seria també, era anomenat com ball de les teixidores o de les doncelles, donat que eren xiquetes d'una edat adolescent, doncelletes, no? I en primer moment anaven vestides de blanc, i se pensa que és perquè era l'edat després d'haver pres la comunió, i com aquest traig era el més bonic que tenien en aquell moment, era el que utilitzaven per eixir a la processó, i així en l'edat després d'haver pres la comunió fins a que es venia bo el traje. Quan les xiquetes feien el trensat de les cintes, la carxofa s'anava obrint i de dins eixia un colom blanc, però jo no ho he conegut mai i això no ho he vist mai, que se faci així, però sí que ho he llegit. El ball de les pastoretes ja des de temps molt antics eixien en belems i després ja al començaren en rubisonetes i en corpus, i a continuació en molts pobles, en la patrona del poble, al començaren ja a eixir pastorets també. Així en el Algemesí se creu que uns diuen en l'any 1834 i altres, jo he buscat dos orígens, i altres diuen que en l'any 1836, 2 anys de diferència, al començaren a eixir.
Jeroni Cursà va ser el primer que va començar a ensenyar els pastorets i al mateix temps la carxofa i els arquets. Però ja a principis del segle XX és quan ho agarrà el senyor Juan Pelechano i la seva dona, que després este home se va quedar ceguet i ja se ho deixà, ja no tenia ningú que ho seguirà. Tenia un fill, però pareix ser que no voldria, no sé, perquè mi vingueren a dir-me de l'Ajuntament, i els festeros d'aquest any eren del carrer de la Muntanya, i vingueren a dir-me si jo me volia fer càrrec d'aquest ball. Jo vaig dir que sí, faltaven només 4 o 5 dies. Entonces jo vaig ensaiar només 4 parelles de pastoretes, perquè en 4 o 5 dies, que eren alumnes meus, i van eixir en l'any 1972, que és quan jo me vaig fer càrrec, van eixir aquest any 4 parelletes de pastoretes. Però l'any següent jo vaig pensar que pastoretes a soles quedaven molt sols o així, jo dic, quasi posaria xiquets, i vaig posar xiquets, i com faltaven 4 dies per la Mare de Déu és quan em crida a l'Ajuntament una representació dels 4 barrios de festers i me digueren, escolta, tu has posat xiquets, sí, i aquí es demana permís. Jo ningú, diu, pues bueno, això se tindrà que veure i si creguem que està apte eixirà i si no, no. Era entonces el ponent de festes era don José Castell Fresquet i l'alcalde era don Manuel Rico Huet. Muntaren un tribunal a l'Ajuntament, de l'Ajuntament en pleno, i representació dels 4 barrios. Jo estava en un sofoco que me moria perquè ja havia manat a les mares que feren els trajes dels xiquets i jo dic, per l'amor de Déu, si ara diuen que no, mira jo en quin puesto quede. I quan es veieren ballar, s'alçaren els 2 representants i com ven que m'eixien les llàgrimes sense poder evitar, m'agarraren, m'abraçaren i em van dir, Maria, el ball ha guanyat el 100%. En l'església dels Padres Dominicos de Sant Vicent Ferrer havia en un altar la Divina Pastora, la Mare de Déu. Entonces allí anaven tots a invocar a la Divina Pastora i van creure que ixa era la que representaria al ball de les pastoretes i tots la invocarien. I és per lo que en el ball ix una reina simbòlica i un rei, que és el pastor, i a la reina tots la invoquen com la Divina Pastora. I porta un corderet que representa Crist i porta el pastor, que és la que l'acompanya. Entonces tots els pastorets els invoquen. La recuperació de melodies és una feina que els festers no han volgut deixar de costat. Este any, el Ball de les Llauradores complí 100 anys i ho han celebrat d'una forma especial, incorporant una nova cançó, el Bolero del Centenari, composat pel músic algemesinenc Juan Jiménez Cerezo, director titular de la Banda Municipal de Palma de Mallorca. L'origen és un poc incert, o sigui, no podem dir al 100% va néixer així, va néixer allà. De fet, estem acabant de celebrar una sèrie d'actes per a celebrar el centenari de la incorporació del ball a la processó, que més bé seria, o sigui, el que no sé si l'aparició del ball en aquest moment o la constància escrita que ens diu que en 1906 el ball hi eixia. Abans eixia, no eixia, no ho sabem. Entonces el dir quan va eixir o per què eixe ball, poc difícil, no? Poc difícil. A lo millor les circumstàncies, hi ha un talló en què uns anys no va eixir i n'hi ha una recuperació en el 34. Ahir ja sí que és més prop i està molt més documentat les circumstàncies polítiques i tal de per què se reincorpora el ball a la festa. Però el 1906 està un poc perdut. Què passaria en aquell moment? Hi havia balladors eren del poble, gent que se n'anava fora a ballar danses i a ensenyar-se balls a altres pobles del voltant. La música que tenim, si és de la primera època, possiblement també, perquè